Doncs vaig a començar. Hi havia una volta un home que era molt vellet i que treballava en un molí. Vosaltres sabeu el que és un molí? Sí! Què és un molí? Ah, molt bé! Un molí és una casa molt gran que té unes rodes de pedra. Yo ya sé quién cuento es. Sí? Yo. El gato con botas. No. No, mireu, l'home treballava en un molí i tirava allí dins l'arròs, la dacsa, i anaven rodant i treien la farina. I l'home aquell, des que era xicotet, que treballava en el molí, portava una montonada d'anys treballant en el molí. S'havia fet molt gran i ja li feia un poc de mal a l'esquena, les cames. Ja l'amo del molí de quan en quan li marmolava perquè, clar, com no podia caminar, pues anava espaiet i l'amo volia que anara a pressa i ell no podia, perquè ja era molt major. I aleshores un dia va dir, che, jo crec que m'ha cansat d'estar en el molí. El cas és que quan jo era xicotet volia ser músic i en casa encara tinc una dolçaina que era dels meus pares, que no l'agarraré i me n'aniré per allà a tocar, que és més divertit que estar així en el molí, sempre bru de pols. I sabeu què va fer? Se n'anà a casa, agarrar una bolsa aixina de gran i se fica dins la dolçaina i tots els instruments que va trobar en casa, que eren dels seus pares i dels seus iaios, i agarrar camí. I com vivia un poquet lluny d'ací, agarrar un camí i ale, a buscar cap a Sueca. Què vos ha paregut? I començar a caminar, clar, i començar a caminar. I si voleu que vos cante la cançoneta, teniu que repetir en companyia meua. Vale? Teniu que repetir un home majoret. Un home majoret. Ui, això quasi no s'ha sentit. Teniu que que va per el camí tocant la dolçaina i fent tirirurí. I això anava cantant-ho, i ell anava cantant-ho, i es anava apropant-se a Sueca, i anava apropant-se a Sueca. I ara la cantarem molt fort, a veure si arriba per ahir l'home majoret. La fem en cançoneta? Sí. Vinga, ja anem a fer. Un home majoret, que ve per el camí, dolçaina va tocant i fent tirirurí. A veure, crideu, crideu. On estarà l'home majoret? Jo no el veig. Tindrem que tornar-la a cantar, veritat que sí? Sí. A veure, una, dos i tres. Un home majoret que ve per el camí, dolçaina va tocant i fent tirirurí. I a la de tres direm que vinga l'home majoret, val? Una, dos i tres. Ho diguem una altra vegada? Sí. Una, dos i tres. Bueno, està bé! Mireu lo que diu la mà! Mireu lo que diu la mà! És una dolçaina! Mare meua! Pues sabeu el que va fer l'home majoret? Quan arribà a Sueca, va començar a passejar, vinga, va començar a passejar i sabeu on se'n va anar? Va arribar fins a la muntanyeta de Sants. Vosaltres sabeu on està la muntanyeta? Sí! Pues sabeu què se va trobar allí? Allí se va trobar a una dona de color marró
que venia d'un país lluny, i allí no hi havia menjar. I sabeu què va fer? Va agarrar una barqueta i per la mar va arribar fins a les platges d'ací propet. Sí, i l'home major li va preguntar: què fas ací? I ella li va dir: és que a ma casa no hi havia menjar i he vingut a Sueca a veure si ací ne trobe. I ell li va dir: pues jo vaig a fer de músic, si vols pots vindre amb mi. I ella li va dir: pues val. I sabeu què? I li va ensenyar esta cançoneta: una dona marró, de llargues trenetes, camina cap a Sueca, tocant les castanyetes. Voleu que la cantem? Sí. Vinga, una, dos i tres. Una dona marró, de llargues trenetes, camina cap a Sueca, tocant les castanyetes. És una màscara. La vegeu? Jo no. Jo crec que tindrem que cantar més fort, No està. No està. Jo crec que no mos ha sentit, Estarà encara venint per els Sants. No ha arribat, ja que cantar més fort. Ai, està ahí! Mira-la! Voleu que li cantem la cançoneta? Vinga, una, dos i tres. Una dona marró, de llargues trenetes, camina cap a Sueca, tocant les castanyetes. No les té? Home major, vostè té castanyetes? A on? A veure? Mira, això no és, home major. Això tampoc. Això és una batuta. Clar. Va dirigir. Una. castanyeta. Que guai. Una. Ja l'ha trobat, Que bé. Li fa falta una altra, Castanyetes són. Dos. Ja, vale. Pues ara sabeu què podíem fer? Ara podíem cantar les dues cançons juntes. Se'n recordeu? Sí. A veure. Una, dos i tres. Un home molt jove que ve per el camí, dolçaina vol tocar i fer tiriruri. Una dona marró de llargues trenetes camina cap a Sueca tocant les castanyetes.